Amics i amigues universitàries, ahir vam conèixer els finalistes en futbol 11 masculí i femení dels Campionats de Catalunya universitaris per equips. Aquesta final es jugarà el proper 5 de març. Les semifinals es van jugar de nou al camp municipal del Poliesportiu Olímpia de Sabadell. En la semifinal, una femenina es jugava la primera de grup contra la quarta del grup únic en la fase regular, en la primera i la segona jornada. La Universitat de Barcelona, l'actual campiona, es va imposar a la Universitat Ramon Llull 8-0. La Universitat Ramon Llull va generar molts espais entre línies i les jugadores blavenques van saber aprofitar aquests espais per finalment acabar golejant 8-0 i classificant-se d'aquesta manera per la final. Les semifinals femenines es van jugar a les 10 del matí en la segona semifinal. La jugaven la segona de grup contra la tercera d'aquest grup únic de la primera i segona jornada i la Universitat de Lleida va acabar golejant 6-2 a la Universitat Pompeu Fabra. D'aquesta manera es va arribar al descans amb l'avantatge per la mínima de la Universitat Pompeu Fabra. Tot i això, la Universitat de Lleida es va acabar imposant amb un joc contundent, amb unes grans transicions i amb gran efectivitat davant de la porteria. Pel que fa als nois, la semifinal que s'havia de jugar a les 12 es va acabar jugant una miqueta més tard, ja que els àrbitres van arribar tard al primer partit de les primeres semifinals femenines. La primera semifinal masculina enfrontava el primer de grup contra el millor segon de la segona jornada. Recordeu que eren 3 grups de 3 en la primera i segona jornada en aquesta fase prèvia del futbol 11 masculí. D'aquesta manera, la Universitat de Lleida va perdre i no va poder classificar-se per la final davant de la Universitat Pompeu Fabra, que amb 3-0 va demostrar una gran solvència. Cal destacar el partit del jugador de la Universitat Pompeu Fabra, Jofre, que va assistir i va marcar per classificar-se per aquesta final del 5 de març. Cal dir que es va passar del possible 2-1 al 3-0 i és que la Universitat de Lleida va fallar un penal molt clar, tirant-lo pel mig, molt obert a les mans del porter. D'aquesta manera, amb un contraatac molt ràpid, la Universitat Pompeu Fabra va certificar el passe a la final amb aquest 3-0. A la segona semifinal masculina, que enfrontava el primer del grup 2 contra el primer del grup 3, l'actual campiona de Catalunya, la Universitat Ramon Llull, no va tenir compassió de la Universitat Internacional de Catalunya, que arribava per primer cop a les semifinals. Finalment, els actuals campions es van imposar per 6-0 en un partit trencat al final del partit, ja que el desgast físic va ser important i la preparació física en aquest cas va resultar ser determinant. Destaquem els gols de Jordi Rainera en un autèntic golaç de voleia, i també volem destacar el gran gol de Sergio Cecchi des de la frontal, escurant el xut per l'esquadra. D'aquesta manera, les finals del proper dia 5 de març queden de la següent manera. A la final masculina, la Universitat Pompeu Fabra s'afrontarà a l'actual campiona, la Universitat Ramon Llull, mentre que en les finals femenines, la Universitat de Barcelona, que és l'actual campiona, s'enfrontarà contra la Universitat de Lleida, actual subcampiona. Per tant, es repetirà la final de l'any passat. Recordeu que avui seguirem coneixent finalistes, en aquest cas en el futbol sala, tant masculí com femení, que es jugarà al pavelló nord de Sabadell. Us hi esperem i, com sempre, podeu fer un seguiment de tots els resultats, tota la competició, a través de les xarxes socials o a través del lloc web dels Campionats de Catalunya Universitaris. I, com sempre, us hi esperem.